Tirant lo blanc és un llibre escrit durant l'edat mitjana. En aquesta obra, malgrat l'època, la majoria de les dones que surten són tractades amb respecte. A més, malgrat que no se'ns descriu als personatges femenins físicament, sols a Carmesina, podem veure com es comporten i així imaginar de quina manera pensaven. Centrant-nos en els personatges principals, tenim primerament a Carmesina, la filla de l'emperador de l'Imperi Grec. Ella és l'amor de Tirant. Quan la va veure, em va quedar completament enamorat. Quan parla d'ella, només es descriu la seva gran bellesa, cabells rossos i brillants, celles primes, ulls molt brillants, un nas prim i afilat, pell blanca, llavis vermells, dents blanques. Del seu aspecte, per part del Tirant, se'n destaquen els pits. Carmesina és un personatge que es deixa endur per les influències dels altres. Durant l'obra hi podem apreciar un clar objectiu: mantenir la seva virginitat. A més, demostra ser una noia de ment desperta. Seguidament anem a parlar de l'emperadriu. Ella és un personatge molt noble i honest de portes enfora. Veiem que mostra educació envers tothom, però de portes endins està insatisfeta i es lliura a l'adulteri feliçment, amagant la relació amorosa que manté amb Hipòlit. Altre personatge important a l'obra és la filla del duc de Macedònia, Estefania, la qual s'enamora del cosí de Tirant, Diàfegus. El seu amor acaba bé, a diferència del de Carmesina i Tirant, ja que ells es casen. Estefania és la donzella de Carmesina. D'aquí ve els que ells tenen una bona relació. Es comporta com una bona amiga amb Carmesina i ajudant-la a donar-li suport incondicional. L'Erema Vida és un personatge intel·ligent, sincer, alegre, desvergonyit i optimista. Fa tot el possible per ajudar a Tirant en les arts de seducció amb Carmesina. És una altra de les donzelles de Carmesina i s'encarrega de les seues trobades secretes amb Tirant. És l'únic personatge que no viu aventures sexuals i sembla com si els seus erotismes es satisfés amb una mena de contemplació de les aventures dels altres. L'últim personatge important a l'obra és la viuda reposada, viuda de Carmesina, i està bojament enamorada de Tirant, i per aquesta raó sempre s'esquerpa amb Carmesina i fa tot el possible perquè la seva relació no funcioni. Té un final tràgic, ja que se suïcida en saber que Tirant retorna a l'imperi. Pel que fa a personatges femenins secundaris, en la trama del Tirant lo Blanc destaquen els següents. La reina d'Anglaterra. Va ser filla del rei de França i es casà als inicis del llibre amb el rei d'Anglaterra. No sap res més d'ella, ja que no sap ni el nom. Agnes. És la filla del duc de Berry i és parenta de la reina d'Anglaterra. Tot i que no hi ha descripció física, es pot intuir que és una bellesa pel seu nom. És la protagonista de la primera escena, on Tirant li demana a Agnes el fermall que duia al pit i ella li respon que el prengui ell mateix, i d'aquesta manera li ha de tocar el pit. Agnes també fa una altra aparició. És una de les 4 doncelles que toca els escuts dels cavallers misteriosos en nom de Tirant. Ricomana. És la filla del rei de Sicília i es casà amb el príncep Felip de França, després de fer-li moltes proves per saber com era realment. Demostra ser una dona intel·ligent i desconfiada, també observadora, ja que somet al seu futur marit a moltes proves per saber quines són les seues verdaderes intencions. Fins i tot, crida a un filòsof per a saber la seva opinió i després d'escoltar les seues paraules encara no se'n fia del seu espòs. En conclusió, el llibre ens ha fet veure una evolució dels personatges en l'obra, sobretot els més rellevants. Podem concluir amb que hi ha canvis en els protagonistes i, per el contrari, trobem els personatges secundaris estàtics, referint-nos a les seues actituds.